Hola, avui parlarem de les preferents i el deute subordinat. Primer hem de saber què són. Són instruments d'inversió i això no els fa ni bons ni dolents. Els instruments d'inversió, com més risc assumeixis, més rendibilitat et poden arribar a donar i com menys risc assumeixis, menys rendibilitat et poden donar. Si pensem que les accions és el que més risc i rendibilitat hi ha i la imposició a termini el que menys, immediatament després de les accions estan les preferents, després el deute subordinat, després hi vindrien els bonus, les lletres i finalment les imposicions a termini. El que vull dir és que aquests productes tenen molt de risc buscant molta rendibilitat. I aquest ha estat el problema. El problema és que quan es va fer una venda per part de caixes i bancs de productes com les preferents, es van vendre com si fossin productes sense risc i destinades a persones que o bé no tenien coneixements d'inversions o bé eren persones que inclús tenien un perfil conservador. Doncs estem farts de veure, en els bufets d'advocats, contractes de bancs i de caixes on en el propi contracte definien les preferents com productes que anaven adreçats a persones conservadores. Quines implicacions ha tingut això? Doncs això ha tingut implicacions que s'han venut aquests productes a persones que venien a portar els seus estalvis de tota la vida de treball a un producte que no sabien exactament el que era. I amb la crisi del 2007-2008 han perdut bona part o gairebé tot la inversió que van posar en aquesta mena de productes. Quina solució se'ls ha donat? Bé, alguns bancs, algunes caixes han arribat a pactar, han arribat a arribar a acords amb aquests clients, més bons o més dolents, però han intentat tapar el problema de la millor manera possible. Però altres no han volgut fer aquests pactes i entre elles estan les entitats intervingudes per l'Estat. Aquestes entitats no han volgut pactar amb els seus clients i s'han remès als tribunals. Per tant, l'única manera de fer aquesta reclamació és anar als tribunals. Avui en dia, en els tribunals, mai hi ha res segur, però la immensa majoria, i quan dic la immensa majoria dic moltíssimes de les demandes que es fan contra els bancs per preferents, es guanyen. Per tant, si en teniu algun d'aquests problemes o teniu algú proper que en té, recordeu que en els propers mesos començaran a arribar en el termini màxim en què es podran fer aquestes reclamacions. Per tant, jo us animaria a que féssiu una reflexió de si voleu o no reclamar aquests diners perduts. Res més i moltes gràcies.